Bon dia a tothom. Nosaltres som alumnes de 4 i 16 de l'escola Francesco Tonucci i ens diem Victòria, Kira, Biel i Álvarez. I avui us presentarem les nostres investigacions sobre els terratrèmols. Som alumnes de dues classes diferents, però que al moment de triar el projecte personal vam considerar voler aprendre més sobre els desastres naturals i terratrèmols. A l'explicació d'avui seguirem aquest ordre. Primer us farem 5 cèntims sobre per què hem escollit aquest projecte i després us explicarem com hem investigat i les conclusions a les que hem arribat després de buscar informació i pensar. Informació, pensar i experimentar molt. Ha sigut una feina de molts dies i gens fàcil. Hem escollit aquest projecte perquè els desastres naturals poden afectar d'una manera important en la nostra vida i en els ecosistemes naturals, com per exemple els incendis forestals, les inundacions o els terratrèmols, que són els que ens van interessar més i volíem saber si hi ha una manera de salvar vides humanes. Les ciutats, pobles, cases estan construïts sobre el que es diu escorça terrestre, que està formada per les plaques tectòniques. Aquestes plaques, que són com un puzzle i no se paren de moure, a vegades xoquen i llavors no se poden moure. Per això acumulen energia fins que s'allibera creant un terratrèmol. El punt d'origen on comença el terratrèmol es diu hipocentre. El punt de la superfície de la Terra just sobre aquest hipocentre es diu epicentre. Si us fixeu en aquesta imatge, la falla és un xoc en les dues plaques tectòniques, que cap pot avançar fins que la força que fan es converteix en l'energia que provoca el terratrèmol. Per mesurar com de fort és un terratrèmol, es fa una escala Richter. En aquesta escala, els terratrèmols d'intensitat 1 vol dir que són poca cosa, o sigui fluixos. Però com més alt és el número del terratrèmol, més fort serà i més destrucció hi haurà. Nosaltres volíem saber si a més de la intensitat també era important la durada. Per això vam dissenyar un experiment per comprovar-ho i vam definir la nostra hipòtesi de la següent manera. Com més temps dura el terratrèmol, més destrucció farà. L'experiment va consistir en sacsejar sorra durant una estona, però per assegurar-nos que la intensitat sempre era la mateixa, ens vam muntar un enginy robòtic que fes de terratrèmol sacsejador. Primer vam construir el model de ventilador del Lego Lido. El vam programar i el vam col·locar cara amunt. Després vam pesar i col·locar 10 grams de sorra en un got que vam enganxar al ventilador. Totes les vegades que ho vam provar, posàvem la mateixa quantitat, 10 grams. A continuació, vam fer-lo girar durant temps diferents i fer-lo girar en un ventilador durant temps diferents. Un segon, dos segons, 30 segons, fins a arribar a 10 segons. Al final de cada intent diferent, en durada, vam pesar la quantitat de sorra que quedava al got. A continuació podeu veure un vídeo molt curt de l'experiment. Així us faré una idea. Com podeu veure el gràfic, al principi, amb pocs segons de duració, sembla que no perdia sorra, només a partir dels 10 segons. Però sí que en perdia. El que passa és que era tan poca que no podíem quantificar-la. Haguéssim necessitat una balança de molta precisió. Llavors, nosaltres creiem que mirant els resultats obtinguts, a partir de més estona de terratrèmol, més destrucció hi haurà. Encara que queda clar que la intensitat del moviment que es mesura amb l'escala Richter, com us hem explicat abans, és més important en la destrucció que la durada.
Està clar que un terratrèmol pot destrossar una ciutat sencera. A molts països com Xile, Japó o Estats Units hi ha hagut terratrèmols que han destrossat moltes cases i a vegades la gent queda atrapada sota. Per això ens vam preguntar si un robot podria ajudar a la gent, fins i tot en aquests terrenys tan plens de runa, i que encara es mou. Saben que els robots utilitzen energia elèctrica, amb bateries. El que volia comprovar era si un robot podia actuar per ajudar a la gent en terrenys accidentals, per terratrèmols o en espais que encara es mogués. Per això la nostra hipòtesi era que el robot podia avançar encara que el terreny fos inestable i es mogués. Nosaltres primer vam construir un robot amb el kit de Lego Widow i el vam programar perquè es desplaces endavant, puja una rampa que està de repenjar un tub, perquè així fos més inestable. Després vam anar canviant el tub. Cada cop era més gran i tenia el diàmetre de més centímetres. El tub més petit feia 5 centímetres, el segon 9 centímetres i el tercer era el més gran amb 12 centímetres. D'aquesta manera vam aconseguir que cada vegada la rampa es mogués més i així era més inestable. Ara podeu veure un vídeo de l'experiment amb les diferents alçades de desplaçaments. Segons el resultat i el vídeo, el robot sempre va aconseguir avançar. Per això pensem que els robots poden ser una idea que vagi molt bé per a ajudar la gent en desastres naturals com els terratrèmols, perquè encara que el terreny es mogui perquè està inestable o hi hagi petits obstacles, poden continuar avançant. Només cal que els programis bé. Fins aquí us hem explicat les nostres investigacions. Per a programes, sobre telecàmeres. Moltes gràcies per escoltar-nos. I a veure si podem atendre alguna pregunta. Hola, hola. Quan heu tardat en fer aquesta presentació? Pues hem tardat potser tot el trimestre, el segon trimestre sense a fer-ho. Sí, perdoneu, cada setmana dedicant una tarda, unes hores? Sí, una tarda. A la setmana unes 3 hores. Molt bé, gràcies. Hem de pensar preguntes que ens serviran per després, si volem fer aquesta experiència o altres que s'assemblin. Com hem fet que se mogui el robot? Amb una aplicació de l'Ruido que tenim a les tablets del col·le. Molt bé, és un material que té un petit motor elèctric. Sí? Una altra pregunta? El robot l'heu muntat vosaltres? Sí. Em sabríeu dir el màxim de metres quadrats que pot arribar a fer un terratrèmol? No. Bueno, els terratrèmols... Us ajudo una miqueta? Els terratrèmols depèn de la força.
depèn de la força, com quan tu vols trencar un llapis, depèn de la força, és més terreny o menys. Màxim, mira, ja hi va un maremoto que va agafar, per exemple, quasi tot el planeta, les seves conseqüències. Sí, jo només incidir, perdona, donant-te resposta, em sembla una pregunta superinteressant per començar una altra recerca. No? Vull dir que ells han estudiat algo dels terratrèmols, però se poden estudiar altres coses. Aquesta pregunta teva és molt bona i hauries de pensar com fer un experiment per donar-li la resposta. Sí? Quant temps heu tardat en construir els robots? Pues un ratet de l'estona que teníem de classe. És que, perdoneu, me sembla que ja havíeu fet algun altre robot abans, no? Sí, sí. Fet dos. Clar, tenien experiència fent robots. No era el primer que veia. Bueno, però heu de preguntar coses del seu procés, de la seva investigació. Després els ho preguntes. Què volies preguntar? Les preguntes. A veure, hi ha una altra pregunta. Hasta quants metres pot pujar un robot? Pues la veritat és que això no ho sabem. Jo no he fet l'edat. Fem una darrera pregunta. Voleu afegir alguna cosa més sobre el tema? Un altre experiment que queda obert. Aquesta pregunta sobre els robots. Passem a Anna. Que faci dues preguntes més. Jo vull preguntar-vos una cosa, que què passa si dos terratrèmols es troben? No ho he investigat, això. Para. Vale. Encara no ho he investigat. Perdoneu, penseu hola, com a experts. Hola. Penseu que es podria investigar? Sí. Sí? Sí. Molt bé. Bona idea. Una pregunta més, va. Última qüestió. Què passa si se trenca una roda del robot o algo així? Pues que no podria avançar i hauria problemes, bàsicament. Sí, sí. Contestes tu, tu l'has dit. Quins materials sabeu utilitzar per fer robot? Un kit de Lego Bidu. Molt bé, Anna, ho deixem aquí. Molt bé, un aplaudiment per l'escola Francesca Canet.